Bé, bon dia, benvinguts tots i totes a la Cambra de Comerç de Girona. Saludem especialment a la gent que ens segueix en streaming per l'emissió que està fent Televisió de Girona i també per YouTube a través de la plana web de la Fundació Atrium Artis, editora d'aquest magnífic volum que avui presentem. La veritat és que això és un acte... De fet, jo estic molt content perquè és el primer acte públic que fem després de tant i tant temps, no? I imposa el seu format específic, com haver d'esperar que ens donin l'ok, la puntualitat, etc. Però estem molt contents, i estem molt contents també de que aquest acte sigui la presentació a la seu de la Cambra d'aquesta història de la publicitat gironina que es titula Qui més anuncia, més ven. Escrit pel doctor en Història de la UDG, Lluís Costa, que imparteix classe als graus de Publicitat i Relacions Públiques i a Comunicació Cultural de la UDG. Benvingut, Lluís. També ens acompanya el professor Joan Manuel Tresserras, autor del pròleg, doctor en Ciències de la Informació per la UAP, especialitzat en Història de la Comunicació, l'anàlisi de la societat de la informació i l'estudi de les indústries culturals i la cultura de masses. Benvingut també, Joan Manuel. Ens acompanya també un vell conegut d'aquesta casa, Antoni Iglesias, autor de l'epíleg del llibre, expert en disseny, comunicació i publicitat, màster en direcció de comunicació empresarial i institucional per la UAP. És també director de l'agència Iglesias Associats. A la Cambra ho coneixem bé perquè li hem encomanat moltes de les accions de comunicació i de disseny d'aquesta casa. I per últim, donem la benvinguda també a Antoni Bou. Ja abans li deia que me'l trobo en totes les batalles que facin referència al món de la cultura, de l'empresa i de les persones amb menys oportunitats. Antoni Bou és el president del patronat de la Fundació Atrium Artis, que ha fet possible l'edició d'aquest llibre que avui presentem. Del llibre no n'he de parlar jo, perquè en parlaran ara les persones que l'han escrit, però la veritat és que celebro molt aquesta mirada retrospectiva al món de l'empresa gironina. I la celebro, primer perquè és molt poc habitual. Hi ha molt pocs llibres que parlin de la història de l'economia gironina i menys que parlin de la història de les empreses gironines. I, per tant, ve omplir un buit important. De fet, sorprèn que hi hagi tan pocs estudis. I m'estranya que no hi hagi ningú que s'hagi plantejat estudiar, per exemple, fins a quin punt la trama empresarial gironina ha possibilitat l'ascensor social dins de la nostra societat. O fins a quin punt, si és que hi ha jugat algun paper, l'empresa gironina ha jugat algun paper en la democratització d'aquest país o en el procés, per exemple, que està visquent aquest país, no? O com l'empresa gironina ha evolucionat des del punt de vista de la seva gestió, de les seves exportacions, de la seva innovació, etc. La Cambra fa 10 anys, a motiu del seu centenari, de la celebració del seu centenari, va fer un primer llibre amb una mirada més cap a l'economia, que es deia 100 anys de l'economia gironina, a través de l'anàlisi de les actes dels plenaris d'aquesta institució. De fet, tal com diu en Joan Manel en el pròleg, jo penso que necessitem un relat gironí de com ha evolucionat el teixit empresarial gironí. Per tant, celebro l'aparició d'aquest llibre i celebro també que aquesta mirada sigui la d'un professor universitari i, sobretot, que sigui la d'un professor universitari de la UDG. I ho celebro perquè jo fa anys ja li vaig expressar a la degana de la Facultat d'Econòmiques que trobava a faltar l'opinió de l'acadèmia, del món de l'acadèmia, en qüestions empresarials, dèficits d'infraestructures, etc. Això últimament s'està corregint. Però aquest llibre el que ve a omplir un d'aquests buits. I jo encoratjo a companys d'en Lluís a que també facin altres mirades en altres mons, el de la publicitat també, però d'altres, que facin referència a l'empresa gironina. Des de la Cambra, que és la casa de totes les empreses, hem volgut posar també el nostre gra de sorra
en la publicació d'aquest llibre i estem molt satisfets dels resultats. Moltes gràcies, Lluís. Enhorabona als autors del pròleg també i de l'epíleg i moltes gràcies a vosaltres per la vostra assistència. Ara passaré la paraula a en Joan Manuel Tresserras, que és l'autor del pròleg. Joan Manuel? Bé, moltes gràcies, molt bon dia a tothom. I la sala fa goig, tot i les distàncies a què ens hem de situar. Bé, gràcies per l'oportunitat de venir aquí a la cambra i també per poder parlar de la feina del Lluís, d'aquest llibre del Lluís. Entrant en matèria, tot i que estem contraprogramant una sessió d'investidura o un debat d'investidura, hem d'anar una mica de cara al gra. A mi em sembla que el mèrit principal del llibre del Lluís, que en té molts, és, des del punt de vista general, el fet que té en compte i ho du a terme d'una forma impecable la doble dimensió que sempre han tingut les realitats de la comunicació. I és que són al mateix temps, per molts de nosaltres, objecte d'estudi i al mateix temps són font documental. Doncs un dels problemes de l'estudi de la comunicació com a objecte d'estudi és que quan les historiadores i historiadors s'hi han apropat, els han utilitzat simplement com a materials de poca qualitat, res comparable amb les fonts documentals oficials, i se n'han servit entrant-hi a sac com a font documental. Aleshores, segurament, fa temps es deia, diu més mentides que el diari, suposo que es referien tant a la informació com a la publicitat, o dient més mentides que el diari, segur que deien menys mentides que les fonts oficials, que sovint són molt més traïdores i molt més mentideres. Aleshores, jo crec que el Lluís el que ha fet és prendre's seriosament aquests materials i els utilitza com a font documental i, de fet, fas una mica una història del comerç i de la vida gironina a través dels materials de la publicitat, però al mateix temps pren la publicitat com l'objecte central de la reflexió i, per tant, li dona la categoria d'objecte d'estudi principal, com una de les formes d'expressió centrals de la vida gironina i de la vida, diguem-ne, en general. Aleshores, a mi em sembla que aquest és el primer mèrit fonamental que convé destacar. D'altra banda, jo crec que el tenir aquest caràcter local i monogràfic connectat amb la història general de la publicitat, però aquest caràcter local, on totes les afirmacions generals queden localment demostrades o s'aporten exemples específics, el que permet és restablir una mena de seqüència històrica que habitualment els estudis d'història de la premsa no han tingut. I és que en l'inici de la premsa de notícies no en portava. No hi havia notícies. Aleshores, els diaris que es deien d'avisos i notícies eren d'avisos. És a dir, de gent que volia fer saber alguna cosa a algú altre. De vegades les institucions i de vegades algun particular o algun comerciant o algun mercader. I per tant, en l'origen de la premsa, sobretot al llarg del 18, sobretot el que trobem són avisos. I van guanyant mica en mica regularitat a mesura que les premses i la industrialització arriben a aquest àmbit. De fet, la impremta és la primera gran màquina de la revolució industrial. Nosaltres parlem molt dels telers i entenem que la primera màquina de la revolució industrial són els telers. I parlem de la Milgeni, parlem de la Bergadana i d'aquests telers. Però la primera màquina de veritat de la revolució industrial és la impremta, que és la que permet produir en sèrie còpies idèntiques a partir d'una matriu original. I això és l'evolució industrial. Bé, després, al llarg del segle XIX, mica en mica, va apareixent la publicitat tal com l'hem anat coneguent. Però aleshores, curiosament, la publicitat, una mica complexada, pren com a model de referència la informació. I parlem d'informació comercial. És a dir, la publicitat, volgudament, adopta com a model de referència, tot i que ja som a l'època en què començarà a aparèixer la fotografia, després hi ha el cartellisme i el gran cartellisme i tot això, malgrat tot, sobretot la publicitat en els diaris,
pren com a referència els formats, les tècniques d'expressió de la informació, al servei de la voluntat de fer saber o de destacar les característiques d'un determinat producte. I el paradigma, per tant, al segle XIX, de la publicitat és la informació comercial. És a dir, el que fa la publicitat és informar d'alguns productes. És a dir, convertir en allò en una notícia d'actualitat perquè li convé molt a algú. El que passarà al segle XX, curiosament, és el canvi de paradigma. És a dir, la publicitat que es fa forta i de masses imitant la informació o imitant els paradigmes de la informació, al llarg del segle XX es venjarà, crec que el poble, en el pròleg parlo de venjança, fa la seva venjança i acabarà convertint-se en el paradigma dominant. I amb la irrupció d'internet i la digitalització i les xarxes socials, el model de la informació és la publicitat. És a dir, les característiques específiques de la publicitat acabaran impregnant totes les altres formes de comunicació. El que podríem dir les virtuts de la publicitat, el fet de la visibilitat, de distingir-se, cridar l'atenció entre molts altres possibles missatges, la brevetat, la concisió, apuntar realment a desvetllar aquella emoció específica que vols fer emergir. Tot aquest tipus de coses seran copiats després en bona part per la premsa. El titular cridaner, editorialitzar a partir d'un titular, titulars que són eslògans, els renglaraments. Després parlem que hi ha polarització i totes aquestes coses. En bona part d'aquestes polaritzacions s'han produït utilitzant tècniques manllevades de la publicitat. És a dir, en menys de 100 anys hi haurà un gir de 180 graus pel que fa al paradigma de referència en la majoria de pràctiques de comunicació. Doncs jo crec que aquesta és una qüestió destacable i que en el llibre del Lluís queda molt clarament expressat. I a partir de l'evolució històrica de la publicitat a Girona. Jo crec que aquesta també és una aportació molt rellevant. Una altra, que una mica tu apuntaves abans en la presentació també, és aquesta, i ara ho comentàvem una mica abans de començar l'acte, que en general a Catalunya, per defecte, si no tenim una història molt completa de Catalunya, ens acontem amb la història de Barcelona. I a partir del que ha passat a Barcelona, fem una mica d'extensió comptant que a la resta de llocs les coses van més a poc i passen una mica després i per imitació del que passa a la capital, al cap i casal. Aleshores, a mi em sembla que, a banda de tenir històries de la publicitat basades molt en el que passava a les empreses i als mitjans i a les centrals de mitjans de Barcelona, el fet de tenir la història ben construïda i establerta del cas gironí té una funció que és complementària a la de Barcelona, però al mateix temps indispensable per fer-se una idea del conjunt del país, perquè, de fet, desenganyem-nos, és a dir, la major part del país evoluciona més al ritme de Girona que el de Barcelona. És a dir, el conjunt del país s'assembla més al que pugui passar a Girona, i per si algú que ho sigui, a Figueres i altres poblacions del conjunt del país, o a Reus, o a Tortosa, o a Balaguer. Aleshores, jo crec que això queda també molt ben establert. I crec que és un mèrit molt destacable del llibre del Lluís. De fet, el Lluís, jo crec que també es nota la seva doble dimensió, perquè ell és un professor universitari, fa síntesis, organitza, endreça, articula, presenta i tot això, però al mateix temps també ha fet molt treball d'arxiu. I és un erudit. O sigui, és la doble figura de l'acadèmic, i ara que abans parlaves també de la universitat, o sigui, un dels problemes de la universitat i de la gent que ha posat en marxa la Universitat de Girona, començant pel Pep Nadal, és que han hagut de construir les seves disciplines i les seves matèries al mateix temps que feien de mànagers, perquè estaven construint la universitat a Girona. I llavors aquesta doble dimensió és molt feixuga. En el cas del Lluís, la doble dimensió és que ha fet d'acadèmic,
en totes les funcions de l'acadèmic i de mànager, perquè n'has fet molt també. Jo encara recordo les reunions de la Societat Catalana de Comunicació que fèiem aquí a Girona, ja a l'època del Quim Nadal d'alcalde, i després continuant-ho molts anys. I a part d'aquesta feina també l'erudit, que és la persona d'arxiu que va al detall minuciosament i que construeix. Llavors, aquesta perspectiva telescòpica i microscòpica és el que et permet conèixer la realitat. És a dir, veure una mica més enllà i al mateix temps veure, diguem-ne, les partícules petites que queden fora de la nostra mirada ordinària. I el llibre jo crec que es beneficia molt d'aquesta doble dimensió. Llavors, en alguns moments pesa més l'una, en altres moments pesa més l'altra, també en funció de les disponibilitats documentals, però jo crec que això és un gran mèrit del llibre. I l'altre és que jo crec que qualsevol persona, i amb això acabaré, qualsevol persona que llegeixi l'obra, de tant en tant tindrà un somriure. Evocarà coses que el sorprendran, que no sabia, del passat una mica llunyà. Però del passat més recent s'hi trobarà reflectit o li servirà d'excusa allò que llegirà per tal de desencadenar un procés a partir de la pròpia memòria particular. Per què? Perquè la publicitat l'incorporem d'una manera que ens remet molt a la vida quotidiana. I de la mateixa manera que si ara agafem, per exemple, les publicacions de l'època de les guerres napoleòniques aquí a Girona. Hi havia el Diari del Corregiment de Girona i algunes altres publicacions. La vida quotidiana no l'hi trobarem, sinó és que hi ha en algun racó un anunci de pèrdues i troballes. O el Diari de Barcelona, a finals del segle XVIII. L'única secció que llegir d'avui té interès és la d'anuncis de pèrdues i troballes, camàlics que s'ofereixen per fer feines, dides que ofereixen llet de 3 mesos o de 4 mesos per pujar criatures, coses d'aquestes. Perquè en allà hi ha la vida, s'hi palpa la vida. Doncs l'avantatge de la publicitat és aquesta facilitat que té d'impregnar la vida, perquè normalment és algú que vol fer saber que disposa d'algun producte o que ofereix algun servei que pot ser d'utilitat per a alguna altra persona. I aquesta utilitat és la que la fa funcional i fa que a través de la publicitat hi puguem captar realment la palpitació de la vida quotidiana de la gent d'una època determinada. I això ens permet fer aquest seguiment d'aquestes palpitacions de la vida quotidiana de Girona travessant tota l'època contemporània. I això em sembla que és un gran mèrit del Lluís. I ens permet conèixer, per tant, millor la història general. Perquè la història general, que parla més de grans esdeveniments i no parla del que sentim, del que ens emociona, del que ens interessa, del que ens agrada, del desig, és una història molt coixa. I la publicitat, no vull dir que ho resolgui tot, però sí que ens ajuda una mica a fer això. D'això n'havíem tingut algunes converses amb en Rodergas, que ha tingut l'amabilitat avui de ser present aquí i que li agraeixo també molt especialment. I jo recordo, de les primeres vegades que ens vam conèixer, una conversa sobre aquell número del Diari de Barcelona que explicava la gestació del caldo concentrat, de les primeres pastilles de caldo. I estem parlant de finals del segle XVIII. Doncs bé, jo crec que la publicitat recull això, és a dir, hi ha grans moments de la història que els trobem molt ben reflectits en la publicitat. I crec que està bé que llibres com aquest permetin dignificar-la com a objecte d'estudi perquè realment conté els secrets i els misteris d'etapes molt importants de la nostra evolució col·lectiva. Per tant, l'enhorabona a tu, a l'editorial, i altra vegada agrair-vos la possibilitat de fer el pròleg i de ser aquí avui amb tots vosaltres. Moltes gràcies. Bé, ara té la paraula Antoni Iglesias, que és l'autor de l'epíleg del llibre. Bon dia a tots. Serà difícil estar a l'alçada d'en Joan Manuel Tresserras, però intentarem fer un bon recorregut pel llibre, també. Bon dia a tots i a totes, regidors, diputat, directora dels Serveis de Cultura, president de la Cambra de Comerç, gràcies per oferir-nos aquest espai
i facilitant-nos tant aquesta presentació, a tots els representants del sector econòmic i social i amigues i amics, gràcies per acompanyar-nos. Un llibre que neix amb una xerrada amb l'amic Lluís Costa, amb la voluntat de recollir l'activitat publicitària d'aquesta ciutat, que no és massa diferent de la resta del país i tampoc d'Europa, però amb unes particularitats concretes pel seu dinamisme comercial, industrial, tèxtil, tècnic, agroalimentari i de serveis. El llibre pretén ser un instrument que ajudi a entendre l'evolució històrica de la publicitat a la ciutat de Girona. Al llarg dels diferents capítols hi trobareu molts dels anuncis, marques i establiments que configuren aquesta història, que la fem arribar fins a l'any 2000. Evidentment, és una selecció de la infinitat de material publicitari gironí que s'ha generat al llarg del temps amb l'objectiu de donar sentit al discurs narratiu del llibre. En aquestes pàgines podem veure anuncis d'empreses que han estat un referent en diferents sectors, com Calçats Gubau, el Servei Estació, Robert Mercader, Optimus, Cafè Cornellà, els Mistol. Algunes, la majoria, encara existeixen i d'altres han quedat en el camí de la transformació econòmica d'aquests darrers anys. El sector publicitari és i ha estat important a la ciutat, ja que no només en formen part els creatius. També ens acompanyen fotògrafs, relacions públiques, periodistes de gabinets de premsa, mitjans de comunicació, correctors, traductors, retolistes, impressors, programadors i molts més. També cal esmentar els estudis de grau en Publicitat i Relacions Públiques de la UDG, els de l'ERAM de Salt i els de l'Escola d'Art i Oficis d'Olot, formant i aportant el que seran els futurs professionals que tindrem a les agències i estudis. En el relat també hi veureu el dinamisme que es viu en el sector, amb actes com aquests dos, que destacarem, que són entre els anys 1989 i 1997, que s'organitzen 5 edicions de les anomenades Jornades de Publicitat i Comunicació, que apadrina la delegació en aquell moment de Girona del Gremi de Publicitat de Catalunya. S'hi fan conferències i debats amb experts com en Bassat, el Lorente, en Josep Cuní, i així mateix, en els anys 92 i 93 i 95 s'organitzen 3 edicions de les mostres AG, en què agències i estudis mostren els seus treballs en exposicions temporals, al voltant de les quals hi ha també conferències i debats professionals. Al llibre també fem un repàs a la transformació de les tècniques utilitzades al sector. Als anys 90, la professió viu en la fotocomposició una primera revolució tecnològica, que li permet deixar definitivament enrere la creativitat i maquetació d'anuncis i fullets mitjançant els fulls de lletres autoadhesives, els lletres 7, els aerògrafs i les cartolines Pantone, en favor de les tècniques de fotocomposició, les enceradores i els esprais adhesius. Per als que hem viscut aquesta transformació, aquest ja va ser un gran pas cap a la modernitat i agilització dels processos creatius. A finals d'aquests 90 i inicis del 2000 arriba la segona revolució, aquesta molt important, la d'internet, la fotocomposició digital, els Mac, els programes de disseny avançat, un conjunt de mitjans, eines i recursos que deixen la creativitat gairebé sense límits tecnològics gràcies a l'ús professional de programes de maquetació, de disseny, de retoc fotogràfic i de preimpressió. Fruit d'aquesta primera revolució van sorgir als anys 90 algunes professions que, mirades ara en perspectiva, podem dir que van durar ben poc temps, com les empreses dedicades exclusivament a la fotocomposició i la fotogravació, que van desaparèixer en esvair-se la necessitat de treballar en fotolits. De fet, per això ho comento, aquest canvi concret, la desaparició dels fotolits, pot considerar-se un punt d'inflexió en l'evolució de la professió publicitària, ja que obliga els professionals i les agències i estudis de publicitat a assumir la totalitat del procés: creativitat, disseny, maquetació, retoc fotogràfic i preimpressió. I això ens obliga a ampliar els equips professionals més formats, més especialitzats i més preparats. Cal recordar que internet arriba als 90-93. Els anys següents es popularitza la web, els missatges de correu electrònic i s'inicia la publicitat digital. Aquests fenòmens revolucionen totalment el món de la publicitat i a inicis del segle XXI apareix i es popularitzen les xarxes socials com Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn i els vídeos en streaming amb l'arribada de la plataforma YouTube. La possibilitat d'un streaming òptim a la majoria d'usuaris ens arriba a partir de l'any 2006. En aquests moments, la inversió publicitària en el format digital ja és la segona en volum,
Primer hi ha la premsa, amb el 46%. Tot seguit la publicitat en format digital, amb un 23%, que està davant de la ràdio, la televisió i altres suports. Això, com ha comentat en Tresserras, és una transformació que anirà en augment, que ens reconvertirà totalment i que ha de conviure, evidentment, amb els altres formats publicitaris. Però això ja serà una altra història de la publicitat. Serà la història de la publicitat del segle XXI, que ja li tocarà a d'altres escriure-la o reescriure-les. Moltes gràcies a tothom i moltes gràcies a tothom per ser aquí. Passo la paraula a l'autor, en Lluís Costa. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots vostès per l'assistència avui en aquest acte. En condicions normals, diríem, malauradament, és un acte que hem de fer amb totes les restriccions que calen, però de la manera que estan anant les coses jo crec que hem de celebrar que puguem fer aquest acte avui aquí, amb les restriccions que calen, òbviament. De fet, la redacció d'aquest llibre ha estat feta al llarg d'aquest temps, d'aquests mesos de pandèmia, d'aquests mesos en què sorties quan podies al carrer, quan no estàvem confinats i et passejaves per els carrers, en aquest cas de la ciutat de Girona, i veies moltes persianes baixades, veies molts comerciants i empresaris amb una problemàtica extraordinària, amb molts ERTOs a l'horitzó si no s'estaven fent ja, ara darrerament amb el dia comercial per antonomàsia aquí a Girona i òbviament en altres llocs, que era el dissabte, que no podien obrir el petit comerç, i anaves veient tot aquest tipus de coses mentre anaves reflexionant, anaves confegint, diguem-ne, el material que anaves tinguent per procurar redactar aquesta història. I pensaves, ostres, quin paper té la publicitat davant de tot això? Voleu dir que aquests comerciants, aquests botiguers, aquests empresaris estan pensant en que la publicitat és necessària, és convenient en aquest context? I quan feia aquesta reflexió la feia no només perquè m'ho induïa aquesta situació de la ciutat, del país, del món, jo diria. No només per això, sinó perquè és un debat aquest de quan la publicitat és necessària o quan la publicitat no s'hi pensa, és en els moments de crisi. I això és un debat que ha anat sorgint de manera reiterada al llarg de la història. Si anem llegint textos, encara que siguin textos a la premsa, fins i tot bibliogràfics i tal, periòdicament va sortint aquest debat. Moments de crisi, què cal fer? Cal fer publicitat? Estaran pensant en la publicitat al comerç gironí, per exemple? I això potser segurament, jo no diria que em motivava, però sí que em feia d'alguna manera connectar amb alguns dels textos que estava llegint en aquells moments, un que porto recollit aquí, que era de l'any 1932, en aquest cas extret del Diari de Girona, de l'edició del 10 d'agost, que recollia una informació d'un diari belga, que era l'Informateur, que transcrivia amb les següents paraules el pensament d'un empresari belga que deia: jo faig la publicitat malgrat la crisi. Diu, perquè sobretot en temps de crisi que la publicitat dona més resultats. Això ho podríem discutir, podríem debatre-ho. Diu, en temps normals tothom parla, o si voleu tothom anuncia. En temps de crisi, al contrari, pocs són els que parlen, i és quan hom es fixa en els pocs que parlen, diu, és quan criden més l'atenció, òbviament. Diu, faig la mateixa publicitat d'abans de la crisi, que ara és en aquests moments de pessimisme del poble comprador, que s'ha d'intervenir amb la publicitat per a restablir l'equilibri psicològic del client. Jo crec que era absolutament aplicable en aquest moment. Hi ha molta gent que segurament, i això Antoni ho deu saber molt millor que jo, que ha desistit, i en Robert, l'amic Robert encara molt més, gran coneixedor, que ha desistit de fer publicitat perquè precisament, jo no sé si és per un tema de costos, que crec que no, sinó de rendibilitat que creuen que no és necessari. En tot cas,
des d'un punt de vista personal, òbviament, defensaríem el paper de la publicitat com a recordatori. Moltes vegades aquests textos que hem anat llegint deien això, precisament no. Una empresa que va a mig gas o que pràcticament ha tancat però amb la previsió d'obrir en un futur no llunyà, el que hem de fer és, o una marca, hem de procurar mantenir en el record del consumidor, del ciutadà, diguéssim, aquesta marca o aquesta empresa perquè no desapareixi en el llims, en l'oblit. I, per tant, la publicitat juga aquest paper en temps de crisi. Aquest llibre, i quan ho parlava amb Antoni de seguit li vaig dir, jo l'entenia, la concebia bàsicament amb una proposta claríssima, una proposta que passava per fer-ne una lectura de l'evolució publicitària, en aquest cas de la ciutat de Girona, tinguent sempre molt present el marc referencial que és Catalunya, i si s'escau fins i tot Europa, el món industrialitzat, però sempre des d'aquesta perspectiva de resseguir, diguéssim, l'evolució històrica, el context històric. Una manera, diguem-ne, de portar el lector a fer aquesta immersió a la història, perquè partim de la base que el fenomen publicitari, com qualsevol altre fenomen, no s'entén si no som capaços de contextualitzar, de buscar els lligams, de donar les claus, els arguments que ens ajudin a interpretar les realitats. Doncs la publicitat presa, òbviament, i qui diu la publicitat, insisteixo, ho podem aplicar a qualsevol àrea de coneixement, a qualsevol altra activitat. Difícilment l'entendrem si la prenem de manera aïllada, de manera descontextualitzada i, per tant, de manera que no ens pugui representar una aportació de coneixement des del context. I és aquesta la proposta que vam fer i que vam començar aprofitant-nos probablement ja de materials que ja havíem anat recollint de molt temps enrere, per poder donar-li aquest context i, per tant, de poder ajudar a interpretar el fenomen en clau, això sí, en clau gironina, però, insisteixo, en un context referencial català, amb totes les diferències, com diuen el professor, el doctor Joan Manuel Tresserras, en el cas del Cap i Casal, de Barcelona. I Girona, qui és que no ha sentit a dir, i com aquí som majoritàriament gironins, i a vegades ho han dit en un sentit certament pejoratiu i de menysteniment, que Girona és una ciutat de botiguers, de petits botiguers. A vegades se'ns ha evocat fins i tot aquella imatge, diguéssim, d'en Santiago Rossinyol, del senyor Esteve, aquella imatge que representava en el seu moment, quan Santiago Rossinyol crea aquest personatge, el prototipus d'una petita burgesia catalana, aquella nova classe social que emergeix a finals del segle XIX i principis del segle XX, i que ha estat molt parodiada pel mateix Rossinyol, i jo diria fins i tot ridiculitzada en sainets i comèdies i revistes, les revistes d'humor de l'època de les primeres dècades del segle XX, aquest senyor Esteve, l'Estebanet, que hi havia una revista que se'n deia així, o aquí a Girona, el senyor Narcís. Aquests personatges, el senyor Narcís és una revista satírica, humorística també de les primeres dècades del segle XX, doncs sempre intentant reflectir la imatge d'aquest petit botiguer, insisteixo, a vegades, amb aquest rerefons o amb aquest rintintín, diguéssim, de burla una mica, d'aquest petit burgès molt assenyat, que prioritza l'estalvi, probablement porta una vida molt grisa, austera, rutinària, amb l'únic objectiu d'aconseguir un benefici material i que es dedica pura i exclusivament de sol a sol, diríem, a la seva botiga. A vegades ha sigut aquesta descripció, però precisament si traslladem a la realitat quotidiana de la nostra Girona, deixeu-m'ho dir així, una mica petit burgès a l'hora de definir aquest context del teixit comercial de l'època, de començaments del segle XIX, és aquesta Girona que ens ha permès, diguéssim, evolucionar
no ha abraçat, òbviament, de la mateixa manera que no ha abraçat la comunicació de masses que s'anava ja extenent en l'àmbit de les publicacions periòdiques de Barcelona, tampoc havia abraçat encara la industrialització de manera, jo anava a dir plena, però jo diria ni tan sols potser, o molt poc incipient. Doncs aquesta és la Girona que dona sentit i és la que a través de la publicitat anirem intentant reflectir. Sí que és veritat que aquesta Girona de botiguers i de petites empreses, i això tampoc ho podem oblidar, conviu també amb una Girona que he dit que té poca representació industrial però que té una fàbrica que tenim molt a prop aquí, que és la fàbrica Grover, que en aquells moments ja estava donant feina, no vull donar xifres perquè ara no els recordo, però centenars i centenars de gironins i gironines. Per tant, no és només la Girona aquesta que jo ara estava intentant descriure del comerç, del petit comerç i de la botiga, sinó que hi havia aquesta Girona també, més o menys industrialitzada, però amb unes quantes passes enrere. Per tant, al finals del segle XIX, als principis del XX, aquesta era la nostra Girona, era la Girona de ciutat de botigues, com hem dit, d'un potent mercat. Els dissabtes es congregaven més de 800 carros, en Josep Plaixo ho explica de manera molt encertada i molt amb la seva precisió habitual en les seves activitats, i que el comerç, una vegada més, formava part de la fesomia gironina, de la vida dels gironins, dels ciutadans gironins. Es anaven obrint en aquella època, a finals de l'últim quart del segle XIX, ja comerços que en molts casos resultarien emblemàtics per la ciutat, els magatzems Llens, l'any 1880, la casa Oriol Carbó, probablement moltes de les persones que estan aquí ho coneixen i se'n recorden, el 1884 ja, la matalasseria Llepar, el 1884, la ferreteria Puig, el 1886, Campi Jaume, el 1895, Campi Jaume, la sabateria, que s'explica que quan es va fundar i en aquells primers anys era habitual fins i tot convidar a un got de vi als clients quan s'estaven per allà mirant les sabates. Els calçats Avellia, que parlem de sabates, del 1897, fixeu-vos que són moltes empreses, moltes botigues que al llarg del temps han anat pervisquent i que han anat aguantant de la millor manera que han pogut, a vegades, òbviament, amb molta més èxit, diríem, econòmic i a vegades amb totes les penúries derivades, com ara, d'una crisi. Per tant, Girona, en aquella època ja esdevenia el centre neuràlgic i comercial, no en va, era la capital de la província, baixava la gent de Figueres i, òbviament, d'altres indrets, d'altres municipis del que seria la nostra demarcació. El llibre, doncs, és això, és voler explicar la publicitat en clau històrica, perquè entenguem com evoluciona la publicitat i modestament, perquè hem pretès que sigui una cosa divulgativa, però com ha anat evolucionant la nostra ciutat. La nostra ciutat i com hem pogut posar o hem volgut posar el focus en la publicitat per entendre aquesta evolució històrica de la nostra ciutat. A veure, dit això, un dels recursos que hem utilitzat preferentment, recursos metodològics, i el professor Tresserras ja n'ha fet referència, ha sigut la premsa. La premsa escrita és la que ha sigut una de les grans fonts d'informació. A més, és molt gratificant l'observació, ja dic només l'observació dels anuncis dels diaris. Si tens una mica, hauries de tenir, o caldria, i és el que hem procurat, de tenir una mica aquest context per entendre'ls, aquests anuncis, que això sempre ho expliquem a nivell acadèmic, d'idioma, un diari, quan si te'ls mires amb els ulls del segle XXI, no vulguis interpretar un diari de l'any 1920 i els seus anuncis si no tens molt interioritzat i conegut aquest context que explica precisament el perquè d'aquell anunci, el perquè d'aquell anunci en una determinada pàgina, fixem-nos també, aquesta primera publicitat que en Joan Manel Tesserra també ha parlat tant, com diria, ell deia que adaptava els recursos informatius, noticiers, diguéssim, és veritat,
És veritat, i també és veritat que la publicitat i el discurs publicitari i el llenguatge publicitari ja és adquirit, jo diria, fins i tot pels governants a la Primera Guerra Mundial, quan se n'adonen que hi ha un recurs importantíssim per connectar amb la població, que és la persuasió. I la persuasió seria una de les característiques que anirà adquirint progressivament al llarg del temps la publicitat i que serà una de les seves grans característiques. A mesura que també vagi passant el temps hi hauríem d'afegir el tema de la creativitat, que en aquella època, finals del segle XIX, encara no hi era, i que finalment, quan acabem el recorregut, als nostres dies, doncs evidentment la creativitat, i en Robert Rodergas, permeteu-me que torni a fer referència amb ell, doncs això en sap moltíssim. Doncs aquest seria la proposta. També ens fixem en que Girona té les seves particularitats i a vegades un simple anunci o una campanya ens permet arribar a la conclusió que tampoc allò no anàvem tan endarrerits amb alguns de les estratègies en campanyes publicitàries que es podrien fer a Barcelona o que es podrien fer més enllà. Per exemple, l'any 1904 és molt curiós, parlem en el llibre això, que en l'Autonomista, el diari republicà per excel·lència de la nostra ciutat, amb gairebé 40 anys de cita habitual amb els lectors, doncs a l'Autonomista l'any 1904, el diari de Rola, doncs encetava una innovadora campanya publicitària i aplicava un model de comunicació publicitària que es coneix amb el nom del teaser aquest, que consistia en una campanya d'intriga també coneguda de prellançament, i oferia informació fragmentària. Fixeu-vos, estem al 1904, que vostès anéssim a comprar el diari a l'Autonomista i ens n'adonéssim el 7 d'abril que en portada hi havia un anunci que no deia res més que posteriorment en aquesta mateixa pàgina d'aquí uns dies sortirà un anunci. Ens anunciava, o l'anunci anunciava que sortiria un anunci. Home, això comença a crear una mica d'expectativa a nivell popular. I si després a l'altra setmana et diu sí, l'anunci, doncs, jo què sé, utilitzava ja o donava alguna altra pista, allò, luz i calor, per exemple, o el que sigui, no? I tu podies anar intuint, però no sabies ben bé què era. Això després ja s'ha anat aplicant de manera reiterada, però això el 1904 sorprèn moltíssim que la publicitat a Girona utilitzi aquestes estratègies, no? I en un diari com l'Autonomista, doncs això, i finalment la història acaba al cap d'unes quantes setmanes i efectivament allà sortirà l'anunci d'una lampisteria, diguéssim, del carrer Correal. Però abans no has arribat aquí, has creat aquesta intriga ciutadana que jo m'estic imaginant anar a fer el cafè, jo que fer el Cafè Vila al cantó de l'Ajuntament i discutir, heu vist l'Autonomista? Diu que aquí sortia... I tot això és el que crea expectatives i, per tant, que és el que jo volia posar de relleu, la publicitat a Girona també és enginyosa i també és, realment té la seva incidència, no? He parlat com a recurs metodològic la utilització de les fonts hemerogràfiques, de la premsa, és veritat. També hem utilitzat altres recursos, òbviament. La bibliografia, jo sempre dic que cada vegada anem sumant més en l'aportació de coneixement a nivell bibliogràfic. Cada vegada anem sumant més, probablement que sí, que falten moltes més històries que ens posin al descobert la publicitat de manera territorialment molt més precisa, però sí que ja anem tinguent coses. A part d'aquest recurs, hem intentat utilitzar també altres fonts, per exemple, les memòries, són d'una riquesa extraordinària, reivindicada sempre per mi mateix i per molts altres historiadors, les memòries aquí a Girona d'en Joan Vinyes i Comas, les memòries d'un gironí, doncs si ens submergim en aquestes memòries, també el tema de la publicitat, la música que emana de la publicitat la sentirem de fons en l'obra d'en Joan Vinyes i Comas, per exemple. I dir, sobretot, i ja vaig acabant, que el llibre, a veure, jo dic que hem volgut ser divulgatius,
No sé si ho hem aconseguit. A vegades els historiadors se'ns ha criticat, doncs, diguem-ne, per la nostra poca capacitat per saber ser divulgatius, precisament. I l'acadèmia, això el professor Tresserras ho sap tant o millor que jo, l'acadèmia, com ho diria jo, incita a fer un tipus de recerca extremadament especialitzada i pensada per unes revistes d'impacte que el que tenen és tot menys voluntat en general, perdoneu que parli així de manera tan taxativa, però hi parlo més de les àrees d'humanitats i ciències socials, però que tenen tot menys voluntat de ser divulgatius. I a vegades sembla que no casa massa que l'acadèmia vulgui ser divulgativa. Doncs jo penso precisament el contrari, que si algú ha de fer per pagar el deute que té la universitat en general amb la societat és transferir-li el coneixement que es pugui anar derivant de les universitats i de manera molt entenedora com, permeteu-m'ho dir-ho amb tota modèstia, hem procurat fer-ho en aquest llibre. Res més a dir, només donar les gràcies, i aquí potser m'hi entretindré un moment més, si em permeten, donar les gràcies sobretot a Antoni Iglesias. Antoni Iglesias, com ell ha dit, que tot comença amb unes converses que detectàvem o ens semblava, esclar que tots dos érem parts interessades i per tant a vegades la nostra capacitat objectiva d'analitzar la necessitat de treballs i de tal es fa des d'aquesta perspectiva que dius, ostres, sí que és molt necessari, sí que seria molt interessant, però bueno, sempre ho mirem des de les nostres òptiques particulars, però amb Antoni Iglesias és veritat, és un inquiet professional i que jo tinc la sort de sintonitzar en molts aspectes amb ell, la qual cosa m'ha permès compartir projectes i idees, i això ha sigut per mi molt, molt gratificant al llarg del temps. I a més, i ara parlant d'aquest llibre, els historiadors sempre ens ha fet una certa angúnia interpretar la realitat més actual, perquè ens obsessiona molt allò de no tenir perspectiva històrica, de dir, hòstia, ha de parlar d'una història de la publicitat i no tinc perspectiva històrica per arribar fins als nostres dies, o com ha dit Antoni, fins a finals del segle XX, i sempre tenim aquesta... Antoni això ens ho soluciona, fa un epíleg, ens ajuda a entendre els temps presents i a mi em descarrega d'una certa responsabilitat, diguem-ne, de no tenir perspectiva històrica i, a més, de no ser un professional com ell, que coneix, com molts de vostès que estan aquí en aquesta sala, molt millor que jo, la realitat de l'evolució més contemporània del que és la maquetació, del que és la publicitat, del que és el disseny, etc. Per tant, imprescindible. Antoni Iglesias, imprescindible en el llibre. L'altre que hauríem de parlar és del Joan Manuel Tresserras, el professor Tresserras, i el que vaig a dir aquí no és un compliment ni molt menys, per mi ha sigut al llarg dels anys un referent intel·lectual, m'he beneficiat al llarg de molts anys i fins ara de les seves aportacions en el camp de la història de la comunicació, ell ha obert moltes línies d'investigació i fins i tot si la memòria no em falla, he tingut la sort que la nostra relació ja va començar fa molts anys, als anys 90, jo diria que fins i tot la primera meitat dels anys 90, quan ell també ha fet una mínima referència, ho ha passat molt així per sobre, però ha parlat de la Societat Catalana de Comunicació, quan periòdicament, anualment, hem fet les nostres trobades aquí a la ciutat de Girona. La Societat Catalana de Comunicació és una filial de l'Institut d'Estudis Catalans i fèiem aquestes trobades i la veritat que en aquells primers anys 90 jo quan veia en Joan Manuel Tresserras i l'escoltava realment sentia el plaer de dir home, jo soc d'ells també, ja començo a ser d'ells i això era a través d'en Joan Manuel Tresserras i per tant jo almenys ho dic des de la meva perspectiva, ell pensar el que vulgui o el que consideri oportú per a mi, però jo penso que aquesta relació es va convertir en una amistat. Per mi és un molt bon amic, en Joan Manuel Tresserras, i és una persona que es pot, i ho dic públicament, es pot comptar, sempre hi és, diguéssim, i a més ens ha honorat amb aquest interessantíssim pròleg en el llibre. Donar les gràcies, òbviament, al senyor Antoni Bou,
com a president de la Fundació Atrium Artis. Ostres, en aquest temps que la cultura... Bueno, el Carme René ho sap més que ningú, també. La cultura sempre va com va i de la manera que va i poder disposar de persones, jo diria gairebé activistes, que vulguin apostar per la cultura, per l'edició de llibres, per el muntatge d'exposicions, per suport a artistes, etc., doncs a mi em sembla tan lloable com imprescindible, simplement imprescindible. I el senyor Jaume Fàbrega, aquí al meu cantó, el president de la Cambra de Comerç, que ens ha acollit aquí, que jo he de confessar, m'han preguntat, sempre has sigut de Girona? Sí, sempre he estat de Girona, he treballat jo a ajuntaments, a Begur, a Sils, no sé què, però jo soc de Girona, no hi havia estat mai aquí a aquesta sala, em sap greu dir-ho, no hi havia estat mai i he quedat molt parat, perquè l'he trobat allò superacollidora, molt noble i molt maca, diguem-ne així. Jo havia estat a la Cambra, fixeu-vos, a mitjans dels anys 80, jo vaig conèixer aquí a la Cambra en Narcís Jordi Aragó, perquè jo anava baix, que hi havia el centre, no sé si encara hi és, el centre de documentació. Jo allà vaig conèixer l'Aragó, vaig començar a treballar en temes de premsa i treballava la senyora Anna Peric, la mare de la Maria Mercè Roca, i les meves entrades a la Cambra de Comerç no passaven, diguéssim, de la planta baixa. Però sempre he tingut aquests records i sempre que he pensat en la Cambra, doncs he pensat que també va començar per mi moltes coses. Aquí feien un butlletí, me'n recordo, i jo estava treballant en una tesina sobre la premsa a la ciutat de Girona, i era l'any 84-85, i recordo que les primeres coses que vaig veure el meu nom publicat va ser en un butlletí que feia la Cambra que posava el nom de la meva tesina perquè jo li vaig passar a en Narcís Jordi Aragó. Per tant, la Cambra m'evoca excel·lents records. I a tots vostès, com he començat dient, moltes gràcies per ser-hi, per acompanyar-nos en aquesta situació estranya i, a més, amb el començament de la Setmana Santa, que jo penso que molta gent ja té posat el seu horitzó més enllà de la ciutat. Moltes gràcies. Si us sembla, abans de passar la paraula al senyor Toni Bou, president d'Atrium Artis, el que faríem és obrir un torn obert de paraula, per si algú vol fer alguna pregunta als ponents. Hi ha una frase famosa d'Henry Ford que va dir que deixar de gastar en publicitat és com parar un rellotge esperant que així estalviarem el temps. Crec que és una frase que explicita una mica aquest sentit que potser en aquestes situacions que estem en aquest moment, amb un sector, evidentment, econòmic molt i molt significatiu de l'economia gironina, que és l'hostaleria, el turisme, etc., doncs bé, alguna cosa hem de fer, no?, perquè hem de donar a conèixer contínuament aquestes realitats econòmiques que tenim i la publicitat és l'eina que ho hem de fer. Evidentment, la publicitat ha canviat. Això només és un apunt. Jo el que volia preguntar és que en aquest canvi de paradigma de la publicitat, tant en Joan Manel com en Lluís, quin paper hi va tenir una mica, jo què sé, Pere Prat Gabalí, per exemple, en el sentit que les primeres classes de publicitat que es van fer a l'Estat justament va ser a la Cambra de Comerç de Barcelona. No sé si a Girona hi ha alguna experiència de classes d'aquest tipus, jo no ho conec. És a dir, sobretot de principis de segle. No sé si n'hi havia o no. A Barcelona ho tinc clar, en Pere Prat Gabalí, a Girona no ho sé. I no sé si en el llibre se'n parla o m'ho podíeu aclarir, això. Gràcies. No sé, podent Joan Manuel està amb més disposició. Jo el que puc dir és que sí que Pere Prat Gavallí, òbviament, a nivell
que jo conegui, fins allà on jo sé, la rèplica del que s'estava fent a la Cambra de Comerç de Barcelona l'any 1917, si mal no recordo, amb el Pere Prat Gavallí, que certament, i això és una cosa que potser amb un cert xauvinisme nacional nostre l'hem de recordar permanentment, perquè és la porta, ell és qui ens obre essencialment la porta en l'àmbit del coneixement acadèmic, de la publicitat. Però jo, a la ciutat, que jo sàpiga, repeteixo, el que està fent Pere Prat Gavallí a Barcelona i a la Cambra de Comerç, que després segurament amb tota la moderació i discreció que calgui, la gent o la poca gent que pugui estar interessada en publicitat a la ciutat nostra es pot beneficiar de l'obra que li publiquen posteriorment en el Pere Prat Gavallí, però jo no tinc constància que s'organitzi, si és la pregunta que feia en Joan Vicenç, aquí a Girona. No sé, tu... No, jo la veritat és que tampoc no ho sé, és a dir, que les meves fonts són les de tothom i nosaltres donem per bo la idea de que el pioner, el pioner del sector és el Pere Prat Gavallí, és el que ho formalitza i el que li dona un relleu a l'àmbit i un nivell de professionalització molt important, que a més s'ocupa també de la transmissió i de la docència i tot això. I crec que, pel que sabem, tant en les coses que havia fet fa molts anys el Mario Herreros, que ja fa uns anys que ens va deixar, com les coses que va fer després el Marçal Moliner, que va fer alguna mena de repàs, i altres coses que heu fet altra gent del sector, jo no crec que hi hagi una referència específica a Girona de que passés una cosa semblant. Jo crec que una mica el Pere Prat, diguem-ne, sí que té un reconeixement que jo diria és espanyol, com a mínim, i ell és present en algunes trobades internacionals i és un personatge que probablement el sector encara podria recuperar i actualitzar. Potser hi ha hagut coses que jo desconec, però probablement és un personatge que no se li ha fet potser tota la justícia que mereix. És possible que amb algunes coses més aviat haguem fet el contrari, és a dir, que se li hagi donat un valor que potser era excessiu perquè ell podia aprendre coses d'altres països i a través dels seus contactes podia simplement reciclar algunes coses. Però la veritat és que la sensació és que és un personatge extremadament interessant i que tenir una figura com aquestes en el propi sector o en la pròpia tradició jo crec que normalment és d'agrair i a més és de treballar i estudiar per explotar-ho i per esprémer-lo una mica, no? Però no sabria dir res més. Si em permets, precisament fa... que estem ara, 4 mesos, jo diria, un doctorat meu va defensar una tesi sobre Pere Prat Gavallí, que esperem que li publiquin, i es va defensar aquí a Girona, i per tant, per això dic que fins allà on jo sé, almenys el que ha fet l'investigador, que es diu Adrià Vidal, no tinc constància. Encara estem discutint si realment van anar als Estats Units o no, que és una de les grans incògnites, però sí que va xuclar molt de coneixement, diguéssim, del món anglosaxó, diguem-ne, i de les publicacions que s'estaven fent al moment allà. Però només com a aportació puntual és que hi ha una tesi doctoral que esperem que sigui publicada un dia o altre i no sé per qui. Bé, hi ha una altra pregunta demanada, allà darrere. Bé, bon dia. Una pregunta només, Lluís. Has fet referència al moment que estem visquent de la pandèmia, d'aquests 12 mesos, que seria bo ja fer balanç de les quantitats d'actes o esdeveniments que s'han anul·lat. Potser un dia també s'haurà de comptar això. Després també, fer referència que la publicitat és bo que es faci. Jo en aquests dies soc del sector tecnològic i m'he quedat amb un petit incís, que també és molt espitós, molt comercial, però em diu una companya, estàvem en una reunió, i em va dir que en temps de crisi hi ha gent que plora i hi ha gent que ven mocadors. Això feu una lectura que vulgueu, però també
ja dic, és l'oportunitat, és el sentit, i a vegades, quan és molt comercial o quan té aquell esperit optimista, fins i tot esmena aquest comentari. Després, ja vaig a la pregunta, Lluís. El tema és el següent, o sigui, com que vas treballar aquest llibre, que realment m'ha agradat molt el que heu exposat tots els ponents, suposo que també t'has trobat en moments de que poder contactar, documentar-te, era difícil perquè no ens podíem moure i suposo que tenies de fer-ne ús de documents o xarxes o biblioteques perquè clar, allò parlar amb la gent no podies fer-ho fora no fessis una videoconferència. La pregunta és aquesta, com ho has tingut a nivell tècnic o de la gestió del temps? Bé, a nivell operatiu, diguem-ne, sí que és cert que en aquestes èpoques tot és molt més complicat, fer recerca, tot i que sí que també hem de confessar que des que sortosament la digitalització ha permès la investigació domiciliària, diguem-ho així, tot ha sigut un pèl més fàcil. Des del punt de vista del que em sembla que per allà on anava la pregunta també, que era la cosa més personal, més oral, diguem-ne, més d'història oral, segurament em remetia més al tema d'actualitat, i aquí teníem Antoni Iglesias, que ja ho he dit abans, era el que oferia la tranquil·litat de dir, home, Antoni Iglesias documenta perquè fa història, però és part de la història, i en aquest sentit, doncs, Antoni, jo penso que en tot cas, si vols, li podries acabar de complementar. També he de dir que jo a nivell personal m'he beneficiat de material que ja havia anat adquirint al llarg del temps i, a més, sí que això no ho he dit, i forma part, diguem-ne, dels meus interessos i segurament dels objectius que m'havia plantejat inicialment, que era ordenar, diguem-ho així, ordenar material que estic utilitzant a nivell personal i que vaig generant a nivell personal any rere any a través d'una assignatura que faig de fonaments i història de la comunicació i la publicitat. Bé, ha estat fàcil, perquè realment està tot digitalitzat. Les fonts hem anat en el CRDI, totes les imatges que hem volgut els hem tingut a mà. Hem pogut consultar a nivell digital a companys de la professió com en Pere Granyent, en Pepe Herrero, que ens acompanyen aquí, de d'Isart, i d'alguna manera ha sigut molt fluid en aquest sentit. Recordant-lo del llibre d'en Prat i Cavalli, nosaltres a l'estudi el tenim allà, i el va editar la Cambra de Comerç de Barcelona, i és el primer llibre escrit sobre la publicitat a l'Estat, que és un tema important. Bé, alguna altra pregunta? Doncs, si no n'hi ha cap altra pregunta, passarem la paraula al president d'Atrium Studium. Moltes gràcies. Vull començar per l'agraïment a tots els presents, i veig vells coneguts, històrics del món de la publicitat, autoritats, no me'n vull deixar cap, gràcies a tots. Donar les gràcies a la Cambra per obrir-nos aquesta sala noble que està renovada, jo no la coneixia, renovada amb aquest nou quadre, i agrair als autors i artífecs del llibre el fet que hagi sigut possible, que són els autèntics artífecs del llibre. Nosaltres som un instrument. La Fundació Atrium Artis neix amb una vocació de divulgar, és a dir, divulgar en el món de la cultura, en el món de l'art. I per què divulgar? Doncs per fer pensar. Creiem que fa falta més esperit crític, i una manera d'aconseguir-ho és a través de la divulgació de cultura i d'art. Aquest esperit crític no és per criticar, sinó és per aplicar criteri. O sigui, ens agrada crear criteris, diguem-ho en positiu, perquè si no, això de l'esperit crític es podria entendre malament. Fem diverses accions, molt modestes, però anem fent, no ens volem aturar. Una d'elles és la publicació de llibres. Intentem seguir un ritme d'un parell l'any. Són llibres totalment diferents uns als altres. Parlarem per què aquest llibre i no un altre. Fa poc hem donat la primera beca Berta Casas d'investigació en el món de la crítica d'art. Promoguem exposicions, especialment per gent que no hagi exposat mai, és a dir, els hi fem el bateig d'exposició. Per desgràcia, la pandèmia ha suposat un retras en aquest tema i esperem que ho podem recuperar
aquest segon semestre. Organitzem conferències culturals i artístiques, fem sortides, fem un seguit de coses que siguin totes per difondre. I aquí és on hi ha el perquè d'aquest llibre. Vull dir, esclar, quan ens posen aquest llibre i veiem el triplet, home, Tresserres, Iglesias, Costa, home, tenim un triplet guanyador, ens sentim bastant tranquils, aquest llibre és interessant. I aquest llibre és interessant i lliga amb el nostre objectiu perquè ja s'ha dit, o sigui, és una barreja d'història, d'economia, de gironisme, som una fundació molt arrelada en el territori de les nostres comarques i, a més, aquest component que té la publicitat de quasi art o de tècnica que es converteix en un art agafant del cine, de la literatura, i es converteix pràcticament en un altre art. Hi ha fets publicitaris que són espectacularment millors que segons quines obres d'art. No em cauen els anells per dir-ho. Per tant, aquest maridatge d'art i tècnica que és la publicitat ens va agradar. I, a més, el fet que es pogués seguir la història de la nostra ciutat i de la seva economia a través dels diferents anuncis, nosaltres en dèiem anuncis, com a més jovenets, que feien un retrat molt evident. I que aquest llegat seria bo que estigués allà perquè el que li interessés més endavant ho miri, es podia perdre això. És una altra història que també ens ha donat peu a la publicació d'aquest llibre. És a dir, que les generacions futures vegin d'allà on venim. És molt interessant el tema de la postguerra, és molt interessant l'evolució de la tècnica publicitària i ja dic, aquesta conversió de la publicitat en un quasi art, en el sentit bo de la paraula, no pejoratiu, perquè s'embeveix d'altres arts, com ja he dit. I bàsicament jo no els vull, ja s'ha dit el més important, jo només he volgut presentar la Fundació i el perquè d'aquest llibre. N'estem molt contents, la veritat és aquesta. D'aquí 15 dies, 3 setmanes, en presentarem un altre, que és el Jardin d'Epicur, que és un tema de pensament d'Anatole France, amb la qual ens anem cap a un altre costat, però és el que ens agrada. Fem coses que també ens agradin i en aquest cas hem trobat una comunitat d'interessos amb els autors. També voldria agrair, i seria molt injust no fer-ho, la col·laboració que hem tingut a la Càmera, que col·labora amb el finançament d'aquesta edició, i la que esperem que arribi de l'Ajuntament de Girona i de la Diputació, que també ajuden a la publicació d'aquest tipus de llibres. Sense ells seria més difícil publicar. I, bueno, també estic molt content perquè és el primer acte que fem després d'aquest gran desastre de la pandèmia. Bueno, després no, mentre dura aquest tema de la pandèmia, i ojalà tot serveixi per anar normalitzant a una altra realitat, perquè no serà la mateixa, tot aquest tema de presentacions i activitats. Moltes gràcies i gràcies. Bé, res més. Només dir-vos que aquí a la sortida, una altra manera d'ajudar també és comprant el llibre. Aquí a la sortida el teniu a la vostra disposició. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència.